Sembla que m'he passat bevent, deu ser això. No, crec que veus poc. Què voldries, que begués més? Entendria que beguessis més. Que begués més? No em facis cas. Per què? No he dit res. M'espiava. No t'espiàvem, no Sí, la foradeta de la porta. Us puc denunciar, eh? Oh, when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down. Like a bridge over troubled water, I will lay me down.